El PSC de Cardedeu ha fet la presentació oficial de la candidatura. Tot i que ja feia mesos que el PSC havia anunciat a Josep Quesada com a cap de llista, no ha estat fins ara que s'han donat a conèixer les persones que l'acompanyaran i quins punts destaquen del programa. El nostre programa s'articula, crec que en 5 punts principals. Un és un espai públic de qualitat, segur, inclusiu i resilient i accessible. Un segon tema és un Cardedeu per tothom, tant a nivell de, per tal que tant a nivell d'espai públic com a nivell de serveis sigui accessible per a tothom. Un Cardedeu en el que els seus veïns disposin de serveis públics de qualitat, tant els prestats per l'Ajuntament com els prestats per altres administracions. En aquest sentit, serem exigents amb les altres administracions perquè ens prestin uns serveis públics de qualitat. Un Cardedeu més segur. Per nosaltres la seguretat és important perquè creiem que és un element de cohesió social i de convivència i, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, un Cardedeu que aposta per la transició energètica i la lluita contra el canvi climàtic. Josep Quesada ha presentat la renovada llista que l'acompanyarà a les eleccions del pròxim 28 de maig, on ha destacat la presència d'integrants més joves. La llista l'hem confeccionat amb gent que ja treballa amb nosaltres des de fa molt de temps i amb gent que en aquests darrers 4 anys ha vingut a nosaltres a poder col·laborar. Jo crec que és una llista paritària, com no podia ser d'altra manera amb un partit com el PSC. És una llista renovada i és una llista molt equilibrada, en la qual combinem joventut amb veterania. L'acte ha comptat amb la presència de l'Alícia Romero, diputada al Parlament de Catalunya, el primer secretari del PSC del Vallès Oriental i Moianès, Jonathan Martínez, i una intèrpret de llenguatge de signes.